Bona tarda, amics i amigues de la Catalunya Nord. En primer lloc, moltíssimes gràcies per haver organitzat aquesta exposició, aquest esdeveniment cultural a l'entorn de les urnes. Podem dir que les urnes tornen a la Catalunya Nord, que és de fet d'on van partir. I sempre tindran aquí a la Catalunya Nord una referència per la història, de manera que també us en volem donar les gràcies a tots aquells i aquelles que ho vau fer possible i que ara podreu veure una interpretació d'aquestes urnes feta de manera molt generosa, molt creativa, amb molt de talent, per part de 55 artistes que, a través d'aquesta seva interpretació d'aquesta veritable icona de la democràcia que és la urna, han exercit una de les millors funcions que té l'art i la cultura, que és despertar consciències, que és apel·lar, que és dir-nos coses. No només a nosaltres, avui ho podreu, en fi, tot aquest temps que l'exposició estarà a disposició de la gent que la vulgui visitar, per tota la gent ho podrà veure, però no només per la gent que sabem què va passar l'1 d'octubre i que ens hi sentim molt vinculats, sinó moltíssimes persones arreu dels llocs on aquesta exposició ja s'ha vist i allà on es veurà, que puguin rebre aquesta interpel·lació feta en nom, en primera persona, de creadors amb gran talent, a partir d'un fet que marca la història de Catalunya, un fet també que marca la democràcia europea, i que tant aquell fet com la seva interpretació com l'evolució de la pròpia República Catalana volem que es faci sempre amb aquest element comú denominador, que és la participació, que és la cultura, el respecte, que és la construcció de la societat a partir de valors profundament arrelats en la tradició i la cultura europees. Celebro molt que a Perpinyà es pugui veure. M'encantaria poder-hi ser, no hi puc ser, però espero que més aviat que tard, tots plegats, ens puguem trobar en persona, lliures, per poder celebrar això que aquests 55 artistes intenten expressar, jo crec que amb molta fortuna, i és que a darrere d'una urna sempre hi ha la vocació de llibertat d'un poble que, si s'exerceix de manera democràtica, pacífica, convivencial, és l'arma més poderosa que té la democràcia en contra populismes, demagògies, derives xenòfobes, nazismes, feixismes, tota mena de totalitarismes. És el millor antídot. Moltíssimes gràcies per fer-ho possible.